Hola, com esteu? Molt bona vesprada, benvinguts al tercer d'esta sèrie de 4 programes que Telesafor està emetent a motiu del 50 aniversari de l'última promoció de l'Institut Laboral de Gandia, l'Institut Ausiàs Marc. Fa mig segle d'eixa efemèride que estem rememorant ací en Telesafor amb la col·laboració del Departament de Cultura de l'Ajuntament de Gandia. En els dos primers programes ja havíem parlat d'aspectes relacionats amb aquell sistema educatiu que va caducar precisament ara fa 50 anys i en estos programes, el d'avui per exemple, pues anem a tractar altres assumptes. Per exemple, l'hem titulat el professorat. I per a parlar d'este tema, que evidentment es portarà també a moltes altres vessants, pues tenim a 4 convidats. Vaig a saludar al primer d'ells, que és precisament un dels promotors d'esta programació especial que estem fent al voltant de l'Ausiàs Marc, que és Emili Selfa. Hola, bona vesprada, Emili. Hola, bona vesprada. A Emili el coneguem per moltíssimes facetes, però el seu sustent en la vida laboral va ser de professor. Efectivament, m'he guanyat la vida amb l'esquadra i el cartabull. Tenim un altre professor també, ací, a la meva esquerra, també li diuen Emili. Emili Moran, molt bona vesprada, benvingut. Bona vesprada. Emili també es va formar en aquell institut laboral de l'Ausiàs Marc. Exacte, em vaig formar allí i després he guerrejat en l'altre, en la competència. Jo no sé si quan, Maria Enrique. Quan s'estava formant imaginava que acabaria sent professor també en la seva vida laboral. En aquell moment no, però hem acabat. Les circumstàncies de la vida m'han portat ahir. Tenim també amb nosaltres a José Miguel Fuentes. Ell no va ser professor en la seva vida laboral, va ser enginyer industrial. Hola, José Miguel, bona vesprada. Hola, què tal? Com estàs? I moltíssimes gràcies per vindre. Quants records, no?, d'aquella etapa. Molts, moltíssims, des de luego. I completem esta presentació amb un quart convidat, és Santiago Peiró, és un empleat de Banca Jubilat. Hola, Santiago, bona vesprada. I també, jo no sé si sorprès quan Emili, que és qui ha fet el comboi d'esta quedada, el va cridar per a participar d'això. Recorda molt d'aquella època. Si no, en esta, en l'altra, quan vam celebrar nosaltres 50, en el 69, estàvem en el lío. Entonces ell va vindre a fer de conferenciant en el que vam organitzar nosaltres i ara hem estat a la recíproca. Molt la tornem. El títol que li hem donat al programa d'avui és el del professorat. I la primera qüestió que volia deixar jo sobre la taula seria precisament a quin tipus de professorat hi havia en aquella època, perquè en aquest programa sobretot el que tractem és d'imaginar, no sé com serien els professors d'aquella època. Pues jo trobo que primer que res hauríem de diferenciar que el professorat abarcava les diverses àrees del saber i per tant, com és natural, hi havia un professorat científic, o sigui, que abarcava les ciències, hi havia un professorat humanístic que abordava la part humanística i hi havia un professorat tècnic que abarcava les assignatures de tecnologia, cultura industrial, fins i tot fins a la geografia econòmica tenia quasi més eixa vessant, quasi més tècnica que humanística, però certament ahir englobava tot. I tenint en compte que nosaltres en els nostres estudis plegarem a estudiar fins i tot mètodes i tempos, és que hem tocat la vessant industrial, pues, vam anar a estudiar a la universitat i n'hi ha moltes coses que els nostres companys que ens acompanyaven no havien tocat i nosaltres ahir sí que teníem una part avançada. Bueno, pues el professorat que abordava tot això era un professorat més tècnic respecte a això. I després estaven els mestres de taller en totes les tres branques clàssiques, fusteria, electricitat i mecànica, en la seva subespecialitat de forja, etc. I quedaven després el que nosaltres diem les Maries, que eren la part de la política, la formació de l'espíritu nacional, l'esport, que això ho controlaven els falangistes, i la part de la religió que, lògicament, ho controlava l'Església. Parlem d'Institut Laboral i ens venia a la memòria, ja ho hem comentat en els programes anteriors, l'FP actual, però com acaba de comentar Emili, evidentment el nivell d'este Institut Laboral transcendís el que avui entenem per l'FP, no? Efectivament, el nivell era per a la universitat. O sigui, realment, jo crec que el que passava en aquella època és que el que volia eixir a treballar acabava, bueno, el primer que hi ha que dir, perquè estaven sentint-nos, és que ara quan jo vaig a parlar de cinquè o de setè o de quart, es posaran mans al cap, perquè la gent d'ara es pensa que el batxiller són 2 anys. Hem passat diversos
plans d'estudi i en aquella època eren 7 anys, per tots. En el cas del batxillerat general eren quart, revàlida i preu, bueno, quart, revàlida, superior i preu. Nosaltres érem cinquè, revàlida, i després el sisè i el setè. Bueno, pues en el cinquè, quan acabaven, se n'anaven, els que volien treballar realment se n'anaven en el cinquè. El cinquè donava eixida a la faena i donava eixida a les carreres que es diuen de segle mitjà, en aquella època, els peritatges, el magisteri. Jo recordo quan estava jo en primer de carrera, que vaig tenir que fer el batxiller superior, els meus companys que s'havien en cinquè estaven acabant mestre ja i guanyant el sou, jo estava acabant primer de carrera. És a dir, que el que aplegava fins al setè, això és per anar a la universitat. I no era per anar-se a treballar de fuster ni de torner, encara que sabíem alguna cosa. Jo crec que era així com era allò entonces. José Miguel, en el seu cas, vostè va ser enginyer industrial. Jo no sé si va decidir ser el que va ser allí en aquella època, això ve més tard. Pues la veritat és que el batxiller va marcar moltíssim, va marcar el batxiller i va marcar moltes professors. Llavors a mi quan Emily em va dir, diu, anem a parlar dels professors i de les característiques especials de les assignatures, d'algunes assignatures. Jo vaig pensar que en aquesta equació falta una incògnita, que són els alumnes. O sigui, en realitat, perquè una classe funcione, tens que tindre professors, alumnes i un temari lectiu que ensenyar-los. No? Llavors, els alumnes del moment eren uns alumnes que jo equipare molt a la gent que va avui al gimnàs. Anàvem a treballar. El que va al gimnàs va a treballar i li peguen palissa, però té igual. Ell vol anar, paga i va. Vosaltres, la selecció primera que es va fer en els primers cursos, primer, segon, tercer, quart, quint, molta gent deixava d'estudiar perquè no podia i alguns perquè no volien. Quan arribaves a 15, tota la gent que estàvem allí volíem molt treballar, volíem estudiar. Això és un capítol molt important en l'equació de què funciona el procés d'ensenyança. No? Després estaven les matèries. Les matèries efectivament estaven dirigides, estem en una Espanya, pues, com dia Àlex l'altre dia, totalment arruïnada, anava millorant, anava creixent, la indústria anava implantant-se, necessitava mà d'obra i entonces es va pensar, molt ben pensat, en un batxiller alternatiu al batxiller clàssic, que va ser el batxiller laboral, que formava gent dirigida a que poguérem treballar. Entonces, jo m'ha portat avui el llibre este de cultura industrial. És el llibre de cultura industrial que teníem en quint de batxiller. En quint de batxiller, tots els que estem així tenien 14 anys, entre 14 i 15. Pues en este llibre, quan es comences, don Víctor Rubio de Arriba, que el va escriure, fa un índice de totes les indústries del moment. Indústria minera, mecànica, química, cemento, cal, siderúrgica, metal·lúrgica, ceràmica, vidrio, alimentícia, textil, elèctrica, gas. En aquest llibre estava resumit com operaven aquestes indústries, què feien, com havien nascut, a on anaven i, sobretot, quina implantació tenien en l'Espanya del moment. A un crio de 14 anys li contes aquesta pel·lícula i d'alguna manera li desperta el dir, ostres, estic en un món en els que aquestes coses van a ser útils, les necessite. Si a més d'això te'n baixes a tallers i estàs 20 hores a la setmana treballant, fent manualitats i fent coses que tenen relació amb el que t'estan explicant, el desperta l'interès. Això és evident, però és que en aquest llibre que jo vaig llegir als 14 anys i que tinc subratllat en prou puestos, m'ha marcat així una subratllació que vaig fer jo, això ho vaig remarcar en el seu dia, sobre temes d'automatització i control. És increïble. Estem en el 1967. En el 1967 a nosaltres ens explicaven que n'hi havia una cosa que deia sistemes automàtics i sistemes controls. És que està així. I jo vaig remarcar, resumiendo, podem dir que l'automatització és un fenomen tècnico-social reciente i en pleno desarrollo. L'automatització, una operació. El automatisme, un concepte. I l'automàtica, una ciència. Ese círcul el vaig fer jo quan tenia 14 anys. La gent que em coneix a mi sap que jo m'ha guanyat la vida fent sistemes de control, desenvolupant anàlisis de sistemes, processos automàtics, programació de PLCs, escada, és la meva feina. Jo estic convençut de que la primera semilla va aparèixer justet en aquest llibre, en l'assignatura de cultura industrial, que ens transmetia a nosaltres la informació que necessitava Espanya en aquest moment per a poder avançar. Però és que no em pare ahir, perquè dius,
equipares la formació nostra en la formació, en la formació a la FP, a la formació professional. Sí. Jo crec que no és així. O sigui, des del meu punt de vista, jo que he sigut durant 45 anys enginyer industrial professional, sempre he viscut de la enginyeria, el meu objectiu no ha sigut guanyar diners, ha sigut desenvolupar enginyeria. Crec que la enginyeria tenia que començar per una FP, sempre. O sigui, és necessari saber com es té que muntar un interruptor, com es munta un disjuntor i com es munta un diferencial per a poder entendre bé què és el que passa després quan tu ho expliques. Entonces, primer esa, la pràctica, després la teoria. Claro, aquesta formació a nosaltres ens va transmitir en aquell batxiller, en tota la seva intensitat. Estic d'acord que segurament estudiar llatí és un poc menys interessant. Pot ser. Entonces, en aquests dos capítols, el tercer capítol és el professorat. El professorat tenia la preparació per a poder transmitir això. Tenien professors professionals. Don Benito Orihuel, don José Merí, don José Camarena, eren gent de primer nivell en aquests coneixements. Entonces, si a més d'això, a més de transmitir-te la importància que anava a tindre la teua vida a continuació que anaves a tindre, tenies uns professors que el tiraven de tu d'aquesta manera, el resultat era impressionant, verdaderament impressionant. Saps? Entonces dius, és perquè ens ensenyaven a treballar en madera? No, no és perquè ens ensenyaven a treballar en madera. Era la suma de tot. Era el moment que se va viure. Jo no sé si Santiago té tants bons records com ara mateix José Miguel ens acaba de desplayar, i si també li va marcar tant esta etapa a nivell professional després en la seva vida. Sí, a mi em va marcar un poc per el que deia ell. Recibíem unes assignatures que podien marcar, un professorat que te l'explicaven i te ho feien agrair, i després que disfrutaves fent-les elles mateixes. I entonces jo sí que vull afonar una miqueta que tenim més grans ídols, no? Els grans professorats, però jo crec que fins a aquest nivell inclús el professor que dedicava a l'assignatura menys lujosa eren unes persones amabilíssimes, que explicaven què feien, però tots des del que menys pareixia que tenia que fer. Jo tinc grans records d'ells. Eren persones que, a part que havien sigut la seva manera de ser o pensaren de la manera, després a l'hora de desenvolupar en la classe o en el pati o en fora, eren unes persones educadíssimes que t'ho diuen, t'ho explicaven i t'ho agraïen. Jo puc dir a nivell personal que a mi em van fer entendre les matemàtiques Pepe Llorenç, Juan Cirera i Emili Morant, i m'ha alegrat moltíssim de retrobar-me amb ell tants anys després. Sempre el de correguen. Sí, ara avui m'he sossegat. Emili, va haver algun professor que el va marcar en aquella època d'estos que recordes? Jo tinc que parlar de don Benito Orihuel, fi al cap va ser el meu professor. Jo en les matemàtiques no recordo ara si era tercer o quart, vaig tindre un professor que diuen Juan Peiró, no sé si l'heu conegut. El Juan Peiró acaba jo el curs i mos diuen, es va despedir de nosaltres. Acaba de treure oposicions a la universitat, se va a la universitat. Al cap de 30 anys, que jo vaig anar a la universitat representant el Maria Enrique de la selectivitat, vaig poder estar xerrant amb ell i vaig tindre gust de veure-lo després de tant d'any. Bueno, això va ser el primer professor de matemàtiques de l'institut que recorde. Després ja caic en mans de don Benito, que don Benito ja és un altre món. Don Benito és el que realment a mi m'obri els ulls i fa que això m'agrada. És el que m'ha marcat, clar. La claritat de les coses, la manera de treballar. En definitiva, jo acabo la carrera i em poso a treballar de professor de matemàtiques i en el fons estic emulant-lo un poc, perquè fins que jo no agarré la meva personalitat i tal, al principi emulava Benito Orihuel i allà en les classes. Què hereta el professor Emili Selfa dels professors d'aquella etapa? Pues, com estem contant un poc l'experiència de cada un, jo sóc en aquest sentit hereu de Rausell, de don José Rausell. En certa mesura, en ell vaig dependre i hem entès en el temps l'amistat i el respecte, no, del mestre. No? Però, per altra banda, era un institut que propiciava, o sigui, la setmana passada teníem a Pepe Torres ací, Pepe Torres va ser el meu primer jefe. Jo vaig treballar, vaig passar a treballar a la seva oficina tècnica i fins i tot vaig decidir estudiar Enginyeria Tècnica Industrial per
per seguir aquest exemple, és a dir, vaig acabar muntant-me la meva oficina tècnica també. Per tant, l'Institut propiciava, en alguns aspectes, podia arribar a propiciar això. És a dir, tu ves unes vies, sí, ves unes vies d'eixida. És cert el que heu comentat del tema de la diferència entre el batxiller elemental i el batxiller superior. Sí. Perquè en un dels programes anteriors es parlava de les dificultats que havia tingut Pepe Torres precisament en matemàtiques i tal, perquè ell havia passat directament de cinquè a l'escola de Peris d'Alcoi i per tant directament van entrar en integrals i demés. Però nosaltres, per almenys l'última promoció, la meua, això ja no era possible. No podíem, o sigui, nosaltres per entrar a la universitat teníem que acabar 7 cursos del batxillerat i teníem que fer la prova de maduresa, o sigui, fer la revàlida. La vam fer revàlida i prova de maduresa. I després la prova de maduresa. En 15 dies fem les dues proves. Ho fem tot. Revàlida i l'examen final, revàlida i prova de maduresa. I per tant, què es diferencia la revàlida de la maduresa si ens imaginem el que és avui la selectivitat? Pues la revàlida era perquè obtenies el títol, en teoria el que obtenia el títol podia dedicar-se a qualsevol branca del que fora, i el que volia anar a la universitat. Per entrar a la universitat tenies que fer la prova de maduresa. És com si ara el que es diu la selectivitat. Bueno, hi ha una xicota de diferència. En aquella època nosaltres no teníem problemes de matricular-nos en qualsevol carrera. Sí, no hi havia una barrera. No hi havia de... sí. I per entonces, això es feia la prova de maduresa. I fem una prova de maduresa perquè estàvem prou mogus per anar. Actualment volen dues coses, que estigués mogut i que tingués una nota perquè pugues triar. Entonces no tenia problemes. Tu tres el cinquet i anaves on volies. Teníem plaça en la universitat en qualsevol carrera. Això han passat de prova de madurez a selectivitat, ja seleccionen. Yeah. Ara fan una selecció. Entonces no fan selecció, provaven i pacarien. Ho dic més que res perquè tenim companys, metges, tenim companys abogats, sí, de tot, tenim de companys tot. En totes les branques. Vull dir, a partir del moment que es feia la prova de maduresa, cada un es matriculava en la disciplina que considerava sense problemes. I per això trobo que l'experiència de cada un dins de l'institut en contacte amb un professorat al qual admires perquè consideres que ha tingut un nivell digne, que ha sigut una cosa que ha estat bé. Jo que m'he dedicat professionalment després, en teoria no estava destinat a... no m'havia d'haver dedicat a l'ensenyament, però vaig acabar dedicant-me a l'ensenyament i per a mi també va ser un plaer compartir el primer curs que vaig donar classes, vaig acabar compartint claustre amb els que havien sigut professors meus en el propi institut. Mm-hmm. I la veritat és que professionalment pues, eixe, el gust per ensenyar en part també el vam mamar en el propi institut, perquè hi ha professors que els admirem per això, per exemple, el cas de Can Marena, que hem comentat tantes voltes, la llavor que molts depositava d'aquest gust per transmetre l'ensenyament. Uh-huh. I, evidentment, pues, en molts altres professors, sempre estem, parlem tots dels casos, alguns per la seva pròpia rectitud i disciplina i de més, que cada un tenia uns eren més estrictes, altres eren menys estrictes, però tot hi ha que contextualitzar-ho en el moment, en la forma en què es produïa l'ensenyament en aquells moments. Mm. En quines pretensions arribaves, Santiago, a l'institut, recordes? Quan accedisses, vull dir, avui en dia, quan prenem la decisió si anem a la universitat, anem a l'FP, pues si ho prens en vista a unes en aquella prioritats, època, no sé si en aquella època... que en cada família, i hem de donar-nos compte que quan estem no estem parlant de Gandia, estem parlant de tots els pobles del voltant, que ja havien arribat als 10, 11, 12 anys, tenien que fer algo, normalment era buscar la feina en el pare o a treballar el que fora. En aquell moment jo crec que van ser, vosaltres, perquè jo sóc més major que ells, va ser una manera de dir, tenim la capacitat de poder anar a l'institut. L'institut em representa que puc anar i estudiar. I entonces pues, ja estàvem una miqueta, no estàvem ja tan malament de fam i companyia, però ja era una miqueta, entonces podíem permetre-se en casa un poc de luxe i dir, vale, no vaig a buscar faena pel meu fill que anés perquè al fi i al cap no vaig a necessitar-ho. Pues, entonces el matriculaves. Jo venia de València, que havia estat un any intern, vaig vindre, vaig entrar en aquesta manera d'estudiar i fer algo sense ninguna pretensió. No vas directament a treballar ja com havien anat. Pues jo sóc de Potries en el meu poble, pues de la meva edat, en aquella època érem un cosí meu, jo i dos més, és que baixàvem a l'institut.
Entonces era, pues no res continuar el ensenyament i ahí poquet a poquet pues vas anar agarrant-te, agradant-te i després acabant la feina, però simplement sense ninguna pretensió ni més. En casa el dient, vés-te'n, vés, estudia. I així no, vam baixar. Al principi pues, baixaves en bicicleta, en el tren, en l'autobús, el que fora. Després vaig baixar a veure que un dia ja ho tenia a propet, però en principi no me'n vaig plantejar jo res. I suposo que els meus pares pues, deien dir a algú, che, xicon que vaig a sol o altre, ha estat així, ha estat allà, pues, pues vale, i sense ninguna pretensió. La influència familiar jo crec que és molt important. A mi em va passar, jo crec que a tots, que sense els pares m'ho portaven a tratar de ser millor que ells. D'alguna manera dient, d'estudiar serà bo per tu. Jo recordo, en tercer curs vaig suspendre un parcial, un trimestral. Un pare m'agarra i diu, què tens en matemàtiques? Diu, un 4. Vale. Diu, estàs prat en vens amb mi. Ah, on és? I em porta a l'Horta. I em posa, ell així, jo així i m'abuelo així. Una aixa cada un. Taula per davant. Diu, vale, anem a acabar. I es comencem a acabar. I m'abuelo, no li hagas eso al niño. Que m'abuelo parlava castellà perquè era de Teresa de Cofrentes. Diu, no li hagas eso al niño. Vaig arribar hasta la meitat. Vaig pegar a no suar de por. Quan vaig arribar allí, mon pare em va dir, tens que arribar al final. Tens que arribar al final. Quan t'arriba al final fet pols, diu, això és el que el toca si no estudies, perquè ho sàpies. La directriu paterna era molt important, crec jo. Jo m'agradaria insistir en això, perquè és veritat, això que està dient José Miguel és totalment cert. Jo vinc d'un poble on no estudiava ningú. No estudiava ningú. De 5 que vam fer la prova d'ingrés en el moment, teníem 10 anys, eren uns xiquets. De 5 que vam fer la prova d'ingrés. Jo tenia 12, quan vaig fer la prova. 3 que eren de la meva promoció, només vaig acabar el batxiller jo. O sigui, com un exemple, o sigui, de la meva... La carrera acadèmica estava plena de tentacions. I ja per tant la gent se n'anava a treballar. És que als 14 anys n'hi havia feina per tots. I si n'hi havia feina per tots no estava incentivat que estudiares. I per tant... En ma casa era ma mare. Ma mare era la que m'insistia que jo tenia que estudiar, que jo no podia anar al camp, que tenia que estudiar, perquè jo venia d'una tradició de no sé quantes generacions tots llauradors. I per tant, al final, mon pare, el que m'ho exemplificava sempre, mon pare no es preocupava de res. Jo li ensenyava les notes i mon pare sempre em deia, la xà la tens penjada darrere de la porta. No, jo la vaig agarrar. I per tant, estava clar, vull dir... El porquito o la gallinita, tenies que triar i era si tenies realment interès, exacte. Si no ja sabies que l'aixà estava sempre penjada. I eren tan menuts, els 10 anys, que tu has preguntat, ja tenies tu idea de que els 10 anys de xiquets no saps si vols ser ministre o capità general, no saps els 10 anys el que vols ser. Els 10 anys el pare t'envia a estudiar i després tu sobre la marxa vas enganxant-te. I has d'anar complint una obligació. Clar. Però és Xina. Hi ha un detall important dels professors, puesto que avui el dia és parlar dels professors, que encara no l'han comentat. I és que jo crec que els professors que hem tingut tots nosaltres ens ensenyaven a pensar. Això és una frase molt important, que si cada un d'ells en la seva manera i la seva manera de ser, Benito era super, don Benito era recte, don José Merí tenia una altra manera de ser, don José Rausell era super estricte, però tots ens ensenyaven a pensar. L'exemple de don José Merí, de en quantes cabassades portaries una muntanya d'un lloc a un altre, això és, tot el món així sap l'exemple. No sé si tu el saps, el preguntava, en quantes cabassades portaves la muntanya d'un lloc a un altre? I tots pensant, ahí, pues, jo què sé, ens hem dit, burros! Perquè, si el cabàs és com la muntanya, en una cabassa va tot. I si és com mitja muntanya, en dos cabassades. O sea, no s'heu donat compte que el falta el dato del tamany del cabàs? Per a què teniu el cap? És un exemple. Però és que així a tot, totes les classes tenien alguna anècdota que el feia portar al lloc per a que tu pensares tu a soles què és el que anaves a fer. A mi hi ha una dada que me crida l'atenció ja no només del programa d'avui, sinó també dels anteriors, i és que tots parleu, evidentment, en molta estima dels professors i per la seva vàlua intel·lectual, però estàvem en dictadura. Jo no sé com casava la política amb... No casava. Com ho vivíeu, això? Exactament igual. Passaven per complet.
És que no es vivia en absolut la política. Era el temps, era una època, era l'època de... En el meu cas vam acabar pràcticament acabant-se la dictadura. O sigui, vam acabar en l'any 73 i quedava no res. Però certament tota l'etapa de l'institut doncs era la glòria del nacionalcatolicisme. I per tant, en l'institut això tenia un reflex tant en la part de la formació de l'espíritu nacional, que teníem a una persona tan singular com don Moisés Amores, que ha sigut el que al llarg de tots han passat per les seues mans, i este home, en definitiva, pues era, consideguem, el delegat del govern, algú ho va dir en algun altre programa, era el delegat del govern en l'institut. I ha que tenir present que era molt important això, perquè l'institut havia estat la seu del Frente de Juventudes, o sigui, la branca juvenil del règim la teníem instal·lada allí, en un cartell ben gran, casa, quartel del Frente de Juventudes. I per tant, des del primer dia, això ho sabies, que estava allí, i donava peu a que la gent se'n poguera anar de campaments i no sé què, en la OGE i en tot això del Frente de Juventudes. Però després estava la vessant religiosa, perquè socialment tot el que n'hi havia fora de l'institut o depenia de Frente de Juventudes o depenia de l'Església. Les coses eren així, no? Tot allò que es manejava anava al voltant d'això. Per tant, en la vessant religiosa, en un principi eren els capellans tant del Raval com de la parròquia de Crist Rei els que se feien càrrec, però ben pront els jesuïtes són els que es van encarregar de donar-nos la religió, i ells eren els que anaven traguent de l'institut també a les seues pròpies activitats, en el Palau Ducal, les congregacions marianes, els exercicis espirituals, la gent que s'enduien a... Hi ha alguna foto per ahí, Fontilles, etc. Vull dir que... Però no hi havia una interferència molt gran? No hi havia interferència en absolut. Vosaltres ho hem assumit en la naturalitat del moment. Jo crec que... No, Emili, per exemple, parlem de don Moisés. Sí. Ell havia estat en l'Alcázar, en el Teixà, i va eixir, i de vegades quan tenien a escapar li llevava la camisa i li veies totes les ferides que tenia de metralla. Però era graciós que com està gent en aquesta postura, jo recordo, i en aquell moment m'agradava, seria sobre el 67-68, quan estaven donant, i entonces es donava, en classe d'ell de formació de l'Espíritu Nacional, parlàvem de la OIT, la Organització Internacional del Treball, depenia de ONU, que... I ell parlava de que el treballador tenia que estar ben tractat, d'unes coses, tal, tot aquestes coses, quan estaven ja començant les primeres vagues i tot això, i quan deixien els grisos, calmar. I ell al mateix temps no estava dient el que era la seva postura, devia ser la seva postura, estava defendent el treballador que tenia que tindre drets. Sí que topava, perquè en aquesta època també va haver un moment que de la part del Palacio, que n'hi van haver algunes mogudes, el 68 en França i tot això, i en un moment es va intentar, per part de l'Oristelo, manejar-nos un poc i dir, és que Sònia hauria que veure i manifestar-se per dir... Bueno, a les 3 hores va aparèixer don Moisés, que s'ho havia enterat, i va dir, això, ell, que traguen d'allí el Palacio amb pancartes a manifestar-se. O sigui que jo don Moisés és una persona que el vaig veure en aquest cas, no el veia mai extremista, el dia educadíssim, explicava el que fora, i notaves la vessant perquè estava per això i sabia que era. Jo, una matisació sobre don Moisés, que hi ha que dir-ho, ell es considerava edillista, era falangista autèntic, de la falange autèntica. O sigui, ell era crític amb el règim. En certa mesura era crític amb el règim. Ja, com a bon falangista. I en la part... Que com a bon falangista. Sí, i tenia discrepàncies en la part de l'Església, sobretot amb Oristelo Muñoz, perquè també hi ha que diferenciar en el cas dels jesuïtes, el cas d'Antonio Montava, sí, la primera etapa, que era una cosa més, eren més menuts també, però en la part quan ja eren més fadrinets, Oristelo Muñoz es va encarregar d'obrir-nos els ulls a moltes coses, que això també des d'una perspectiva de llibertat, jo trobo que ho valorem tots també, la part final, l'Església era la vessant més oberta, era el moment del postconcili i per tant n'hi ha aquesta visió més d'obertura. Emili, eres de la promoció del 68, sí, no? Sí, el 68 vaig acabar. I Emili Selfa del 73. Jo no sé si en aquests 5 anys s'observava un aperturisme de diferències o notàveu diferències. Clar, jo me'n vaig anar d'ahir. Bueno, en primer lloc, que un detall que no ho dic de Moisés Amores
és que durant 7 anys que vaig estar allí, el cap d'estudis era Moragues. Però, estant en quart o alguna cosa així, apareix una figura que... la figura de jefe de règim interior, no sé si se'n recordo d'això, que era don Moisés Amores. Don Moisés era una espècie de cap d'estudis paral·lel on es bàsicament tractava de la disciplina de nosaltres. No sé si recorde, ara actualment en les classes els alumnes tenen un representant, nosaltres no teníem representant, nosaltres teníem jefe de classe, era el representant de Moisés Amores davant de nosaltres. Entre classe i classe s'assentava allí en el pupitre i el primer que menejava el cap l'apuntaven allí. Plegava Moisés Amores a última hora com a jefe de règim interior i posava els castics. Això ho feia Moisés Amores. I després del politiqueo, pues allí no mos enteràvem de res. Parlant que li res, érem xiquets de poble, que anàvem a estudiar i poc. Lo que sí que mos transmitien era rectitud en l'actuació. Això sí que és important. Vull dir, marcàvem molt bé la rectitud en cada una de les faenes i això es transmetís després en la manera de ser de cada un. En la meva professió, a més, és que és necessari, però d'alguna manera el cap quadrat meu que em vam fer en el Politécnic vas començar a estar quadrat en l'institut, perquè era la rectitud la que el transmetien. Vull dir, si tenies que entrar, posa l'exemple de que tenies que entrar a les 9, pues a les 9 i 5 es tancava la porta i a les 9 i 6 no entraves. Des que vindres a les 9 i 5, és la teva hora. Tu tens interès en estudiar, no sóc jo el que té interès en que tu vingues. Jo crec que això és una matisació molt important, que entonces estudiar per a mi no ha sigut algo, no ha sigut un dret, ha sigut un luxe. Crec que és molt important, no? El dir, per a mi estudiar ha sigut un luxe. Jo tenia amics meus que no podien estudiar i tenien que anar a treballar. Jo, en canvi, estava formant-me a mi mateix. I aquesta rectitud que m'ho transmetien en l'institut, després la vaig voler reflejar en la universitat i quasi en cada una de les meves feines professionals, perquè ho portaves marcat, no? Això és important. Sense estar esgotant ja el temps, però hi ha una qüestió que volia contar, Santiago. Una de les coses que també ens atrau d'aquelles promocions és la influència que va tindre sobre la ciutat al llarg de la història de la ciutat, i de fet avui encara tenim, esperem, Ausiàs Marc, hi ha vestigis, diguem, d'aquella època, no? D'aquelles promocions. Sí, aquella època entre Adelina, Juan Climent, José Manuel Bonastre, totes aquelles personalitats, pues, promovien teatre, la biblioteca que hi havia a l'institut, que tenia un volum bestial de llibres que es llogaven a la gent, simplement anaven. I aquesta gent va marcar d'una manera tot el que va vindre després, ha sigut marcat per ells. Ells estan els Premis de Gandia, el Joan Climent, l'altre i companyia. I tornaré per el tema, perquè jo sóc un enamorat de don Moisés. I te ho diré per què, si va marcar. Avui en dia, si tu penses en Gandia, un deport que atrau gent, quin és? El bàsquet. El bàsquet. Qui va portar el bàsquet a Gandia? Don Moisés feia amb nosaltres, quan teníem 12-13 anys, d'agarrar una classe en gimnàsia, quatre balons, uns botant d'ací per allà, i altres, i tot era dies i dies botant el baló. Després, que és graciós, ell, com mos veia com uns palos, feia: "Hay que muellear", o sigui, com si fos a jugar al bàsquet. I d'ahí li és el de don Moisés, el tio moll. Per el muelle. Però es crea una base, que es comencem a eixir gent per jugar a bàsquet, es comença a eixir una sèrie de gent, potenciat, bueno, perquè estava la OJE, que tenia un equip federat, però si t'agarres d'aquella època es comencen a eixir el Moreno, Palmer, Cito, Pep Noguera, i es comença a eixir gent que són els que formen l'equip de bàsquet de Gandia. I així hem arribat a tindre, ara en tenim un perquè s'han fusionat, perquè el Duro no donava pa més, però així han arribat a haver dos equips de bàsquet en primera categoria. En primera categoria en referís provincial, o sigui, i això va aixir de la mort d'aquell home per aquestes coses, perquè n'hi havia, en l'institut en aquell moment vam fer el bàsquet, vam fer el balonmano, que va anar alguna més. Vam fer, jo recordo que quan van formigonar el pati, un dels camps que està encara allà marcat era de voleibol. Era el balón volea, i això no va triomfar. Sin embargo, allò que ell sí que era el que portava, ho va fer, i avui en dia, en Gandia, si n'hi ha alguna cosa que és el bàsquet, que ve de don Moisés. Si em permets una anècdota, un any feren els campionats provincials escolars en l'Ausiàs,
i don Moisés tenia interès en que ens presentàrem a tots els esports que hi havia. Els bons a bàsquet, que és que quedàvem bé. I després els altres anàvem repartint-nos. El meu curs, jo feia quart, entonces. El meu curs ens va tocar jugar al vòlei. Clar, en aquella època no hi havia vòlei per ningú puesto, no es va presentar ningú. Ens van donar una copa com una catedral sense jugar cap de partit. El gas estava fet. Passarem a la fase regional i don Moisés, astutament, a ningú des que havíem guanyat la copa eixa ens va portar. Va portar els del bàsquet que havíem perdut, que eren els atletes oficials del Liceu. O sigui que vam guanyar una copa sense jugar cap de partit. Això que ho dic jo sóc un campió provincial de vòlei. Respecte als professors, que són en realitat el tema d'avui, n'hi ha un altre tema important, perquè jo crec que deu de matisar-se. És que ells trataven de transmitir-nos les ferramentes que millor manàvem a ser més útils en la nostra vida professional. Ese és el concepte que tenien. Vull dir, don Benito Orihuel t'ensenyava el temari i a més dia, quan aneu a la universitat necessitareu això i això i això i això, i l'últim trimestre de sèptim curs nostre i en 16-17 anys, vam estar tot el trimestre donant integrals derivades, que crec que no anava en el temari, però ens va preparar de tal manera que en el primer curs meu d'universitat allò va ser un passeo en barca. Ens preparàvem per al futur. És igual que la característica important de que el batxiller laboral va canviar el francès per a l'inglès. Dius, bueno, no té importància, sí que en té importància. El francès no n'hi ha que menospreciar-lo, però ja sabien que l'inglès anava a ser un instrument fonamental en este país nostre que estava eixint, en aquestes indústries que nosaltres anem a formar part d'elles, teníem que dependre l'inglès. I entonces ens avançaven a l'època, ens avançaven. Aquesta era la característica, crec jo, més important, i era una faceta tant del batxiller com dels mateixos professors, que trataven d'avançar, de dir tu, això ho necessitaràs, allò ho necessitaràs, allò ho necessitaràs. El forçaven a tu a pensar d'una manera per davant d'on estaves. I jo crec que això va ser un bon resultat. Personalment, a mi, va ser molt positiu. No sé vosaltres. Però a mi em va passar exactament igual. Jo vull destacar, per exemple, de don Benito Orihuel, en aquell moment, que era un home que estava ocupadíssim, portava una quantitat d'andròmines terrible, i es va preocupar d'introduir-nos l'àlgebra moderna. I per tant, quan el tema de totes les teories dels conjunts i tal s'implantarien en les escoles prou anys després, jo me'n vaig anar a primer de carrera i allí no sabia ningú sabia àlgebra. I jo el primer curs el vaig passar sense pràcticament enterar-me. L'assignatura de càlcul de primer d'enginyeria. Ell sabia que teníem àlgebra. Claro. O sigui, això cert és així, és a dir, mos va introduir l'àlgebra que no estaria en el temari. Jo crec que no estava. I jo trobo que seria més... L'àlgebra no estava. No estava en el temari. Però és que jo recordo. Era realment càlcul, el temari de batxiller nostre, eren de Puig i Adam, que eren matemàtics de postguerra en Espanya. I hasta ahí arribava. I era càlcul tot. I donàvem sèries que no donaven el batxiller general, donàvem moltes coses, molta integració. Nosaltres ens vam comprar un temari d'àlgebra. I l'àlgebra deixa en el vespillari. Efectivament, és diferència dels últims anys. I vam arribar allí a la universitat i quan li vaig ensenyar jo el catedràtic el llibre d'àlgebra que havia donat jo un sèptim, em va dir, doncs tu tranquil que no patiràs. I és una mostra, efectivament, com deia José Miguel, de la preocupació que hi havia perquè ells un poc estaven adelantant-se a... Estem preparant-nos per a la universitat. També tenien aquesta sensació que comenten? Aquesta sensació d'arribar a la universitat. Sí, de la part, en matemàtiques en concret, en la part de càlcul anàvem molt bé. I el dic jo, la part d'àlgebra no la vaig veure en l'institut. Però el que és el càlcul, sí. I en química, tenim també... O en estadística, no donava estadística a ningú. Nosaltres tenim una assignatura de Moragues, me la va donar a mi, l'últim curs, que era un llibre d'estadística. Jo després, dins de les matemàtiques, vaig agarrar la rama d'estadística i això era la base de tota l'estadística. Aquest llibre tenia molt, I és que fent carreres tècniques, la part del dibuix, no cal parlar. En el dibuix... El meu fill va estudiar enginyeria industrial
quan hi va arribar el moment, i ell va donar en tercer curs de carrera seua el que jo donava en batxiller. En el batxiller. I em quedava al·lucinat quan hi havia els llibres. Hi havia un nivell en aquest sentit de preparació important. I després la importància del coneixement que adquiries en el batxiller front a la universitat. O sigui, tinc una altra anècdota que meus amics em van dir que el conte en sèptim semestre, jo vaig fer la carrera en semestres, en aquell moment eren semestres, pues, tenia una assignatura que es deia mecanismes. I l'examen, el professor ens diu, poseu un mecanisme que vos doni la gana, calcula velocitat d'acceleració en el punt més allunat a partir dels eixos que vulguis. Jo faig l'examen, el posen, vamos. Prenes les notes i diu, José Miguel, suspès. Diu, per què? Diu, ese mecanismo no funciona. Jo dic, ah, no. Dic, vostè sap lo que és una llima ahora? Diu, eres laboral? Dic, sí. Diu, després me lo expliques. L'home no sabia, era professor d'universitat i no sabia com funcionava una llima ahora. Jo li havia posat un esquema de com funcionava una llima ahora. Nosaltres havíem passat 4.000 hores treballant en la llima ahora, veient-la funcionar, ja ho tenies molt clar. Esa experiència no era la classe la que la transmitia, era el conjunt de tota la vivència completa d'un batxiller com el que vam fer. Per això dic jo que la formació professional tenia que formar part de lo que és una enginyeria, perquè després del través d'enginyers per ahir, que fallen per la base, per no tindre l'experiència base que nosaltres vam adquirir en els tallers, 20 hores al dia de taller, molt important. Avui en dia els tallers seran completament distints, tenen electrònica, tenen robòtica, tenen una meravella. Vull incorporar aquestes informacions antes de començar a estudiar una enginyeria, pues necessari, del meu punt de vista, vamos, no sé. Bueno, pues estaríem parlant molts més minuts, però és que se'ns acaba el temps. El temps i simplement volia donar-vos les gràcies a Emili Self, a Emili Morant, Santiago, José Miguel, moltíssimes gràcies per fer memòria amb nosaltres i per ajudar-nos a imaginar un poc com era aquella època. Recorden que encara ens queda un programa pendent més d'esta sèrie que estem fent gràcies a la col·laboració també del Departament de Cultura de l'Ajuntament de Gandia, que no només ens cedeix aquest espai, el Teatre Serrano, sinó que també ha participat molt activament en la creació d'aquest espai. La setmana que ve tornarem des d'ací, des del Serrano, i parlarem de la vida de l'alumne. Estem recordant els 50 anys de l'última promoció de l'Institut Laboral. Moltes gràcies a tots i fins la pròxima.